afrontar un event esportiu a la nostra ciutat. En aquest cas és la Lliga Fertiberia de Futbol Indoor, en el qual enfrontaran el València Club de Futbol i el Real Madrid. Per nosaltres, per la ciutat de Gandia, que compten en la nostra ciutat per aportar aquest partit tan important com és el València-Madrid de la Lliga Fertiberia, dona molt a dir de la nostra ciutat, que està apostant per l'esport, que la gent ja coneix la nostra ciutat com un referent a nivell esportiu, i anem a intentar que aquest partit sigui tot un èxit. En la prèvia hi haurà unes competicions de futbol infantil, futbol indoor infantil també, en el qual serà classificatori per a Campionat d'Espanya, i per a donar una miqueta més ambient al gran partit, que serà a les 8:30 de la vesprà del divendres dia 22. El preu de l'entrada serà 5 euros per a tots.